el passat 24 de maig va fer 2 anys de les eleccions municipals i, per tant, és moment de fer una valoració. I avui, a la contraportada, ho fem amb Eloi Rovira, president del PDeCAT, aquí a Sant Cugat. Benvingut, Eloi. Moltes gràcies. 2 anys ja d'aquelles eleccions municipals, d'un diumenge 24 de maig del 2015, com ho recordes? Bé, doncs la veritat és que ha passat molt ràpid, sembla mentida, però passen els dies molt ràpid i bueno, una primera experiència personal, perquè era la primera vegada que anava a unes llistes i sí que és cert que havia col·laborat, evidentment, des de l'executiu doncs, per altres eleccions i bueno, altres processos electorals, però aquest el vaig viure d'una manera especial perquè d'alguna manera, juntament amb tots els companys i companyes, érem protagonistes i eren les primeres i per tant amb neguit, fins que van sortir els resultats i després doncs, amb molta il·lusió de que la gent doncs, renovés la confiança en aquest projecte i bueno, amb molta responsabilitat també perquè això representa i bueno, en aquell moment va ser un moment d'alegria important. Com valoreu aquests 2 anys de mandat? Doncs molt positivament, jo crec que evidentment, doncs, i encara que soni tòpic, doncs, les coses sempre es poden fer millor i es pot millorar i per això estem treballant dia a dia, però crec que en aquests darrers 2 anys s'han fet moltíssimes coses per la ciutat, s'han afrontat reptes importants i que són projectes de ciutat, no només des de l'àmbit social, com podrien ser doncs, projectes com la candidatura a la ciutat europea, el pla estratègic de la música clàssica, projectes més que tenen a veure amb el context d'associats o entitats del municipi, també reptes importants per a la ciutat com és la recollida de voluminosos, la col·laboració entre els diferents cossos de policia, temes d'habitatge públic, l'enllumenat, els parcs, bueno, coses que ara la vianetització de sí. Nous carrers que ja estan en marxa i que posarem en marxa passat festa major de la ciutat per pacificar tot el centre i anar canviant les tendències de mobilitat. Bueno, són reptes importants, reptes de ciutat que requereixen doncs, un estudi, una reflexió i un consens no només a nivell de govern sinó també de consistori i un suport i un consens també amb els veïns i veïnes, per tant requereixen d'un esforç i d'una feina important, però crec que són reptes que estem duent a terme amb garanties, creiem que estem consolidant la bona salut econòmica del municipi gràcies a tota l'activitat empresarial i la bona gestió també de l'Ajuntament, així com seguir doncs, donant suport a aquelles famílies, a aquelles persones que tenen més mancances i pocs recursos econòmics. Des de les polítiques de cicle de vida hem reforçat doncs, amb nous projectes com la tarificació social, el suport a les beques menjador, a les activitats de formació bueno, i tantes altres doncs, que encara hem de desenvolupar. Per tant, jo crec que s'ha fet moltíssima feina, encarem aquesta segona part del mandat amb molts reptes per endavant encara, però amb molta il·lusió perquè ens agradaria doncs, fer un bon acompliment del programa electoral. I com a partit, quins són els objectius per aquests 2 anys que queden fins a les municipals? Com a partit també tenim un doble repte aquí a Sant Cugat, que és doncs, des del govern fer un govern responsable i consolidar aquest projecte i que la ciutadania doncs, se senti còmoda amb el que nosaltres proposem per la ciutat. I com a partit també, doncs, després de tot aquest procés de canvi que hem fet i de trencar d'alguna manera doncs, amb el passat i intentar doncs, generar una nova dinàmica, un nou partit, evidentment, doncs, amb molts associats i associades que venen de l'antiga Convergència, però també amb moltíssima gent nova que s'ha sumat a aquest nou projecte i per tant doncs, tenim el repte d'anar desenvolupant aquest projecte a nivell nacional i des de l'àmbit local doncs, anar desenvolupant també, anar creant aquesta xarxa de complicitats amb la resta d'entitats, amb la ciutadania, anar sumant doncs, que cada mes doncs, podem dir que tenim nous i noves altes d'associats i associades i explicant el nostre projecte, el que nosaltres defensem per la ciutat de Sant Cugat, pel que nosaltres defensem per Catalunya i de quina manera ideològicament ho defensem. Per tant, tenim un repte important de consolidar i que la gent conegui aquest nou missatge, aquesta nova manera de treballar i les ganes de sumar totes aquestes ganes, totes aquestes inèrcies perquè esdevingui un projecte de ciutat interessant.
Quina relació teniu actualment amb Demòcrates de Catalunya? Bueno, evidentment doncs, tenim un pacte de govern perquè estem governant conjuntament amb el regidor Carles Brugaroles. La relació és bona, tenim un projecte també molt similar i una gran part de l'ideari en comú, per tant ens sentim molt còmodes treballant amb ells i tot el que sigui sumar per la causa, doncs benvingut sigui. El 2019, com tots els espectadors i espectadores saben, en aquestes eleccions municipals, després d'aquests, hauran passat ja aquests 4 anys que hem dit des de 2015, com afronteu vosaltres aquestes eleccions i també totes aquestes enquestes d'intenció de vot, ja més a nivell nacional, que pronostiquen potser una baixada de vots al PDeCAT, us afecta? Bueno, haurem de veure. És cert que la realitat nacional i la realitat municipal no sempre va lligada, no d'ara, sinó dels darrers 20 anys enrere. Per tant, és difícil fer una extrapolació i dir que el que passarà a Catalunya reflexarà el que passi a Sant Cugat o al revés. Per tant, nosaltres estem molt centrats en el nostre projecte municipal, evidentment també en projecte nacional, com no pot ser d'una altra manera, de Catalunya. Però nosaltres doncs, ens hem de seguir esforçant per seguir treballant, fent propostes, desenvolupant el nostre programa electoral, explicant-lo, que la gent l'entengui, que la gent el compri, per dir-ho d'una manera, i nosaltres com a partit doncs, hem de seguir sumant esforços i gent per poder desenvolupar tot el que tenim en ment. No? Crec que nosaltres tenim 2 anys per endavant per seguir doncs, treballant com ho fem sempre a peu de carrer i explicant els nostres projectes, escoltant a la gent també per conèixer les inquietuds a peu de carrer, com comentava fa un moment, doncs, per anar doncs, també sabent quines són les necessitats de la ciutadania i doncs, intentar doncs, cobrir-les. Ah, encara queden 2 anys, per això que hem dit, és a dir, que potser estem aquí avançant una mica. Tenim molta feina encara. Tenim molta feina. Repetiràs? Doncs d'entrada, a mi em faria il·lusió, evidentment, però que aquí ja han de passar moltes coses, per tant, doncs, a disposar del partit i del candidat o candidata que proposem d'aquí 2 anys. Nosaltres esperem doncs, proposar un gran projecte per la ciutat, encapçalat, doncs encara no sabem, i això ja és aviat encara per dir-ho, però creiem que actualment doncs, la Mercè Conesa és una grandíssima alcaldessa i ha fet moltíssima feina i esperem doncs, que ella vulgui continuar i el candidat o candidata que surti, si requereix o pensa que puc seguir aportant doncs, aquest projecte de ciutat, doncs evidentment a mi em faria il·lusió tornar-hi a ser. Per tant, esperem a veure què passarà. Hi ha molta gent amb moltes ganes de col·laborar i hem de veure com evoluciona tot plegat. Com a president del PDeCAT, entès que t'agradaria que Mercè Conesa continués, no? Que fos la candidata. Jo crec que sí, hem de posar en valor la seva figura. És una persona que porta molt temps al capdavant de la vida política del municipi i també ara de la Diputació de Barcelona. Ha demostrat amb solvència la seva capacitat professional i el seu lideratge a nivell de partit i de municipi. Per tant, hem de posar en valor les persones que tenen aquestes capacitats i nosaltres doncs, esperem doncs, que ella vulgui repetir doncs, en els propers comicis municipals perquè creiem que és la millor persona que tenim actualment per tirar endavant aquest projecte. Anem a parlar del referèndum. El referèndum, en principi, s'hauria de celebrar aquesta tardor. L'altre dia, el dilluns, dia 29, es va presentar aquest pacte santcugatenc pel referèndum. Clar, una mica el que passi en aquest 2017-2018 respecte al referèndum pot afectar després a les eleccions aquí a Sant Cugat? Home, evidentment que es faci, que hi hagi un resultat favorable per nosaltres i que entrem en una dinàmica de transició, doncs haurem de veure com afecta tot això a les dinàmiques municipals, perquè evidentment doncs, això fa una reacció en cadena doncs, que hauria de modificar la legislació vigent i hauríem de veure com s'organitzen, si mantenim una moratòria per allò de desenvolupar bé les coses. Hauríem de veure, això en el cas que fos positiu, en el cas que el resultat fos negatiu, doncs entenem que es quedaria igual. En el cas que hi hagués un impediment i una suspensió d'autonomia o un dels escenaris més apocalíptics que pronostiquen des de Madrid, doncs també caldria veure què passa. La incertesa és molt gran. Nosaltres, evidentment, seguirem treballant perquè aquest referèndum es pugui dur a terme. Creiem que consultar és la millor manera de demostrar que som un país democràtic i, per tant, que la gent pugui donar la seva resposta, sigui sí
o sigui que no, i nosaltres com a partit doncs hi serem, perquè que també ara fa dos o tres dies es va anunciar que en 15 dies tindríem data i pregunta, per tant això va endavant, i el que vam constatar el dilluns a la sala de plens de l'Ajuntament és que la gran part del teixit associatiu del municipi doncs té una salut democràtica important i molt bona i molt forta, que és que volen preguntar. Per tant, crec que es va visualitzar aquest compromís que té la ciutadania de Sant Cugat, no només reflexada amb els seus representants en el ple municipal, sinó que a més, doncs les entitats van voler fer aquest gest de mullar-se públicament, d'aquest compromís d'estar disposats doncs, a que quan arribi el moment fer la campanya pel referèndum, fer en els aquells que són més nacionalistes i independentistes, fer la campanya pel sí i treballar tots plegats en l'àmbit del municipi. Perquè quin és l'objectiu d'aquest pacte santcugatenc pel referèndum? Bueno, el mateix coordinador del pacte va dir que era mostrar i oficialitzar aquest compromís, que fins aquí doncs, ara havia arribat el moment doncs, de voluntats o d'intencions, sinó de fets, i per tant ara el que hem d'esperar és que el govern pugui posar l'escenari i tota la maquinària en marxa, i nosaltres, al moment en què ens cridin per fer campanya o pel que sigui, doncs a posar-nos-hi. Hi han hagut crítiques per part d'alguns partits de l'oposició sobre el lloc, l'escenari on es va realitzar aquest pacte, que va ser la sala de plens. Era el lloc ideal de fer-ho? Nosaltres pensem que sí. O sigui, al final, l'Ajuntament, a la sala de plens, fem moltes recepcions, visualitzem molts tipus d'actes esportius, culturals, socials, d'habitatge, de suport a entitats, de suports a projectes de més o menys magnitud. Jo crec que és evident que, i s'ha dit moltíssimes vegades, que aquest consistori està format per una gran majoria pro-referèndum i una grandíssima majoria independentista. Per tant, com a membre, com a alcaldessa, la Mercè va estar a l'alçada de les circumstàncies i va estar present, i vam escenificar doncs, que això era un moviment de ciutat, i la millor manera i el millor lloc per fer-ho era l'Ajuntament i la sala de plens. És evident que aquells que no estan, ja no pel sí, sinó que no estan ni per preguntar, doncs que no els agradi aquesta visualització d'aquest compromís de la ciutadania de Sant Cugat, doncs no agrada. Ja que tinc aquí Eloi com a regidor, a part de president del PDeCAT, que és com t'hem presentat avui a la contraportada, ja ho saben els nostres espectadors que l'Eloi Rovira és regidor d'Esports i també de Joventut. L'altre dia es van presentar totes aquelles propostes fetes des del Consell de Joves, algunes d'elles per la Festa Major. Abans de començar l'entrevista em deies que sí, que ja s'aplicarien algunes en aquesta Festa Major 2017. Què es farà amb aquestes propostes? Perquè hi havia de tot tipus, Sí. Hi havia tres, podríem fer una divisió de tres blocs de propostes. Aquesta primera que comentava són d'activitats de Festa Major. Ja va sortir de les diferents anteriors edicions el tema del Holi, que està consolidat dintre de Festa Major, així com el Vaparitur, que no és en el context de Festa Major, és l'últim dia lectiu dels instituts i de les escoles, doncs també va sortir del Consell 13-16 i està consolidat, i farem la tercera o la quarta edició ja d'aquest festival. I aquest any ens han proposat doncs, incorporar unes activitats esportives diferents, no les típiques també més reglades. Llavors, per tant, en el context de l'esport al carrer que fem sempre per Festa Major, incluirem aquests esports que era el Babel Soccer, activitats amb aigua i d'un tipus també torneig esportiu menys tradicional, doncs li donarem resposta a aquestes peticions. També es crearan dos nous espais de música, doncs una més de caire electrònic que ens han demanat, i una dance, ara no me'n recordo exactament del nom, però un espai també de ball, doncs on posarem aquesta música que són les tendències actuals dels joves, no? Dels joves, i que esperem doncs, que ells han fet aquesta proposta, nosaltres farem aquestes accions, evidentment amb consens amb ells, i esperem que la gaudeixin doncs, tot el jovent del municipi. Un segon bloc d'un caire més transcendent i crec que més important també per la seva magnitud és el tema del bullying. Els vam demanar doncs, com a principals agents o afectats d'alguna manera doncs, per aquests comportaments en els instituts o fora dels instituts en l'edat adolescent, com
creien ells que podíem abordar aquest tema, ens han fet un seguit de propostes que hem parlat al Servei d'Educació i que ara doncs, esperem que amb la col·laboració amb els equips docents i amb els pedagogs experts en el tema, doncs, des del Servei d'Educació puguin d'alguna manera desenvolupar mesures per prevenir aquests comportaments que s'han d'erradicar de la nostra societat amb les aportacions que ens han fet a aquests joves. I el tercer bloc era un bloc de mesures per millorar els espais de lliure utilització que hi ha al municipi, i que ja hem anat fent doncs, els darrers anys incorporant nous jocs esportius també una miqueta més alternatius o d'oci diferent. Ens han demanat doncs, que apliquem també una miqueta de tecnologia, punts de recàrrega com el que tenim a la plaça de la Vila, que fem més extensiu la xarxa wifi al municipi, que alguns punts de la ciutat ja està configurada però d'altres no, i per tant doncs, amb els serveis de tecnologia al municipi i serveis de, i parcs i jardins doncs, intentarem anar a implementar. Sí que és cert que en el parc del casal de Mirasol, doncs, l'espai jove, ja hem incorporat algunes millores que havíem de fer inversió ja, doncs vam fer consulta i ja ens van aportar els seus criteris i per tant seguirem en aquesta línia aportant, intentant fer les millores que s'adecuïn a les seves necessitats. Perquè són joves, tot i així tenen criteri, eh? Sí, i tant. No ens oblidem. Ja per acabar aquesta entrevista molt breument, notícia d'aquests últims dies, a Ramon Piqué, regidor de la CUP, ha anunciat que marxa. Sí. Com ho valoreu des del PDeCAT? Bueno, nosaltres entenem que són dinàmiques de partit, no és la primera vegada que un regidor o regidora per motius personals, laborals o de salut doncs, ha hagut de deixar la seva acta de regidor i per tant doncs, jo crec que és un tema que han de valorar ells, nosaltres no entrarem a fer valoracions i doncs, esperar que la incorporació de la Lourdes Llorente, si no m'equivoco, a la dinàmica del ple, doncs benvinguda serà. Doncs Eloi, amb aquesta última pregunta acabem. Et veurem a Festa Major. Sí, tant. Ens veurem per Festa Major. Doncs ens veiem a Festa Major. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.